estar, evidentment, impacientment motivats per la nostra indignació i per les ganes de canviar les coses. Us felicito a tots els que esteu acampats, els que no esteu acampats i col·laboreu, i penso que ens hem de felicitar mútuament perquè ara, després de molts anys, estem veient algunes llumetes d'esperança. Tanmateix, us donaré alguna esperança, però sobretot el que intentaré és provocar encara més la vostra indignació per veure una mica doncs, com estan les coses. I després sí que al final aportaré alguna idea, no sé si transformadora o no, però alguna idea en la que penso que haurien de començar a pensar. Mireu, estem davant d'una crisi econòmica que té una doble faceta. Per una banda és una crisi típica del capitalisme. El capitalisme és un sistema suficientment pervers com per tenir crisis cícliques, però per altra banda és una crisi atípica perquè reuneix almenys tres condicions que no havien reunit clarament les crisis anteriors. Primer, és una crisi que no es pot resoldre d'estat a estat perquè és una crisi internacionalitzada. Abans dèiem que si un estat volia sortir de la crisi fes inversions públiques, tractés ell mateix i potser se'n sortiria, ara no. Ara és una crisi internacionalitzada. En segon lloc, també es tracta d'una crisi que ha estat provocada per quelcom que abans no funcionava amb tanta força, que era l'especulació financera. I finalment hi ha un tercer element a tenir en compte, que és que d'aquesta crisi difícilment en sortirem explotant més recursos perquè els recursos s'esgoten. De manera que veurem aquesta crisi d'una manera diferent a les altres crisis. I per tant no tenim la porta oberta tan clarament com teníem en ocasions anteriors per veure com ens en sortien. Evidentment, abans se'n sortien els països rics, perquè com sabeu vosaltres, els països pobres no se'n sortien mai, però aquest és un altre tema que ara discutirem més cap al final. Què passa amb aquesta crisi? Que com us dic, aquesta crisi té una notable participació, jo diria que el primer generador d'aquesta crisi, aquell element més important, ha estat en aquest cas l'especulació. Aquesta és una crisi d'arrel financera especulativa. Especulació que s'ha donat en dos terrenys, en dos àmbits diferents. Especulació immobiliària per una banda i especulació mobiliària per l'altra banda. Aquesta especulació immobiliària és probablement la que més fortament hem sentit a Catalunya, més que no pas la mobiliària. Vosaltres recordeu que fa 5, 6, 7 anys l'especulació immobiliària estava plenament a l'ordre del dia. La gent construïa i la gent comprava pisos. Només a l'estat espanyol, durant una temporada, es van construir més pisos que tota la Unió Europea sencera. És a dir, que estàvem en plena especulació. I què feia la gent? Doncs senzillament comprava un pis amb la voluntat d'usar-lo? No. Amb la voluntat de llogar-lo? No. Amb la voluntat de deixar-lo algun familiar? Tampoc. Només comprava el pis amb la voluntat de tenir-lo tancat en pany i clau, esperant que al cap de 3-4 anys hagués duplicat el preu, aleshores vendre'l i fer un negoci estrictament especulatiu. Això és una irracionalitat. Això és un absurd. Això és no entendre que l'economia ha d'estar al servei de les persones. No fa masses mesos, Càritas posava sobre la taula un element preocupant. Vosaltres sabeu que a l'hivern hi ha gent que s'ho passa malament perquè els anomenem sense sostre i els veiem refugiats doncs amb caixers automàtics, els veiem a les boques del metro, els veiem en bacils municipals, els veiem en llocs diferents. Doncs ens explicava Càritas fa pocs mesos que a Catalunya, per cada un d'aquests sense sostre que trobem rodant per les nits d'hivern, si volguéssim, cada un d'aquests sense sostre tindria 100 pisos buits a la seva disposició. Dit d'una altra manera, la quantitat de pisos buits tancats per especular superen 100 vegades la quantitat de rodamons que hi ha a Catalunya. Això és, evidentment, una perversió absoluta de l'economia. I penso que si de debò volem superar aquesta crisi, davant d'aquests pisos que estan tancats en pany i clau, no esperant les vacances, esperant que pugin de preu, només haurien d'aplicar una única solució. I aquesta única solució es diu expropiació. Tots aquells que han comprat pisos senzillament només per especular, se'ls han d'expropiar. I que clar, malauradament, això no sembla que funcioni fàcilment. Fa uns anys, un conseller de Medi Ambient i Habitatge, que es deia Salvador Milà, a l'època d'en Govern d'en Maragall, va pronunciar aquesta paraula, expropiació,
Fins i tot entenem que als expropiats se'ls hi pagaria alguna indemnització pel pis que se'ls hi prendria. Va passar una cosa senzilla. L'endemà d'haver pronunciat la paraula expropiació, el van fotre fora de conseller. Això perquè veieu una mica com van les coses. Això sí, el van fotre fora de conseller amb un govern dit socialista, eh? Què dic? Bé, doncs amb els pisos i amb l'especulació immobiliària a casa nostra ens ha passat això. Però potser el que més ha influït a la crisi és allò que en podríem dir l'especulació mobiliària, que és l'especulació que es fa damunt d'accions, damunt d'obligacions, damunt de divises. Aquesta especulació, en els darrers anys, ha estat a l'ordre del dia i s'ha trobat darrere d'aquesta generació de crisi. Per què hi ha hagut tanta especulació? Quins són els elements que han motivat que aquesta especulació creixés tant? Doncs jo diria que almenys tres elements. Primer, internet. Internet, encara que sembli que no, i encara que sigui molt útil per moltes coses nostres, és també un element d'especulació. Nosaltres, doncs, podem, evidentment, entrar per internet cada dematí a qualsevol borsa del món, la més matinera sol ser la de Tòquio, mirant allà com van les cotitzacions, i si veiem que hi ha alguns valors que ens interessa perquè entenem que van baratets, podem des de casa mateix enviar un correu electrònic al nostre corresponsal a Tòquio, perquè això sí, si ens dediquem a aquestes coses, tenim un corresponsal a Tòquio, i li diem, escolta, fes el favor de comprar accions d'aquesta empresa que entenc que van baratetes. Molt bé, compro aquestes accions i un cop fet aquesta operació me'n vaig a passejar tot el dia. A les 8 del vespre torno a casa, ja no és hora d'entrar a Tòquio, perquè estan dormint en aquell moment, però encara és hora d'entrar a Nova York. Aquella hora és obert perquè van més retrasats d'horari. Miro Nova York com va la borsa i veig que allò que he comprat per 1.000 aquest dematí, ara a Nova York s'està cotitzant a 1.003. Aleshores envio un correu al meu corresponsal a Nova York i li dic, escolta, fes el favor de vendre per 1.003 allò que han comprat aquest matí per 1.000. I ja està, ja m'he guanyat la meva jornada. Vosaltres dieu, doncs home, massa jornada no t'has guanyat, perquè has comprat per 1.000 i has venut per 1.003. Evidentment, si he comprat i he venut una acció, no m'he guanyat cap jornada. Però si he comprat i he venut 50.000 accions, ja m'he guanyat la jornada. Internet facilita l'especulació. Què més facilita l'especulació? Doncs la llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Nova York a la tarda. I no cal que jo traslladi físicament la meva fortuna. No, no. Això és una senzilla nota comptable que amb un banc de Tòquio diu aquest senyor té abonat aquests diners. I per la tarda aquesta nota comptable diu no, aquest senyor té abonats aquests diners en aquest banc de Nova York. I la meva fortuna ja ha passat íntegrament d'un país a l'altre. Abans, com sabeu, això no era tan fàcil. Si tu volies traslladar la teva fortuna, l'havies de canviar físicament. I no calia que volguessis traslladar la teva fortuna. Només que volguessis traslladar un milionet de pessetes de Figueres a Perpinyà, la Guàrdia Civil et trobava a la frontera i anaves venent. Avui en dia no. Avui en dia tu pots dur la teva fortuna a qualsevol punta del planeta. Per tant, pots especular de cop amb totes les borses del món. I en tercer lloc, no hi ha cap autoritat, ni una, en el món que pretengui frenar aquesta especulació de la que us estic parlant. Segurament sabeu que quan va esclatar la crisi financera es va posar en marxa un grup que abans no existia, anomenat G20, que és el que suposadament ens ha de protegir davant de la crisi. Estic mirant bastant què ha fet el G20 amb aquests 2 anys i mig d'existència que porta. I us puc assegurar que tan sols ha fet una única cosa, salvar els bancs i els banquers. Res més que salvar els bancs i els banquers. Per què? Perquè és una institució absolutament poc democràtica. Està en mans dels 20 països que més especulació fan al món. Per tant, no tindran cap ganes de treure's al damunt l'especulació. Fa 2 anys es va donar la casualitat que presidia l'Assemblea General de l'ONU, el president de l'Assemblea General de l'ONU és un senyor que ho és per rotació i per ordre alfabètic, un senyor de Nicaragua, que havia sigut un lluitador sandinista i que li hauria quedat algun rampell sandinista quan va assumir la presidència de l'ONU. I va dir, què vol dir això que 20 països del món hagin de regular l'economia mundial? Quants països hi ha en el món? 192? Doncs en lloc del G20 crearem el G192 i d'aquesta manera tindrem unes decisions democràtiques sobre la crisi.
d'aquest senyor, que es diu Miguel de Escoto, va citar a Nova York el mes de juny de l'any 2009 els 192 caps d'estat i de govern del món per parlar, deia ell, democràticament de la crisi. Us faig saber que en aquesta convocatòria tan sols s'hi va presentar un dels 192 caps d'estat i de govern, un senyor que es diu Rafael Correa, que era en aquell moment, i encara és ara, president de l'Equador, en el qual, al cap de poques setmanes, policies i militars el volien fotre fora de la presidència. Els caps d'estat i de govern del món se'n foten de la crisi. No tenen cap ganes de resoldre res, de res, de res. Us ho ben asseguro. I per tant, no es va tirar endavant, el G192 s'ha quedat en mans del G20, que l'únic que ha fet és salvar els bancs, els banquers, i procurar que els banquers, amb la salvació que els hi han fet, cobrin indemnitzacions pels delictes que han comès, que són infinits. Molt bé, això ja ho tenim així. L'especulació no l'ha frenat ningú. I això, que estàvem advertits de que era perillós l'especulació. I direu, i qui ens havia advertit? Doncs mireu, encara que us sembli sorprenent, ens havia advertit ja fa 19 anys, a l'any 1992, el més gran especulador del món. Un senyor que és d'Hongria, afincat a Estats Units, i que es diu Soros, George Soros. En Soros, l'any 92, ens havia advertit del perill de l'especulació. El senyor Soros és avui per avui l'especulador més gran del món, això sí, a títol individual, perquè a títol col·lectiu, l'especulador més gran del món, i fixeu-vos-hi bé, no es diu de nom George i de cognom Soros, es diu de nom Fons i de cognom de Pensions. Si us plau, si no voleu participar a la crisi, no us feu mai ni un sol fons de pensions. Això és una primera decisió que hauríeu de tenir. Tan bon punt us el feu, us feu còmplices del capitalisme mundial, i que quedi clar. Bé, aleshores resulta que el Soros, que és el primer especulador del món, el que va fer immediatament va ser advertir-nos. Com ens va advertir? Doncs amb una operació especulativa que dugui a terme. Com la dugui a terme? Ara us l'explico. Un dia que el senyor Soros va creure que era un dia oportú, va donar un ordre en els agents borsaris que té repartits per totes les borses del món. I els hi va dir, sisplau, demà aneu a borsa i compreu totes les lliures esterlines que es trobin a la venda. Cada dia hi ha lliures esterlines a la venda. Cada dia hi ha, doncs, un senyor britànic que ha de pagar una importació provinent d'Estats Units i necessita dòlars i s'ha de vendre lliures per tenir-ho. Què diuen Soros? Compreu totes les lliures que demà algú s'estigui venent. El segon dia, què diuen Soros? Compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. I el tercer dia, què diuen Soros? Compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. I el quart dia, què diuen Soros? Compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. I el cinquè dia, què diu? El mateix. I el sisè dia, què diu? Exactament igual. I el setè dia, què diu? No diu res perquè era festiu. I el vuitè dia, què diu? Exactament igual. I el nou dia, què diu? El mateix. I el desè dia, exacte. Al cap de 10 dies, en Soros havia adquirit una enorme quantitat de lliures esterlines. Val la pena dir, i suposo que vosaltres ja ho heu entès, que per dedicar-se a aquesta activitat et fa falta un capitalet inicial. Molt bé, en Soros disposa d'aquest capitalet, compra totes aquestes lliures. Quan ja les té totes, descansa un parell de dies. I al cap d'un parell de dies, diuen els seus agents, aneu demà a borsa i feu exactament l'invers que han fet els dies anteriors. És a dir, intenteu vendre-us de cop totes aquestes lliures que han comprat. El dia que en Soros apareix a les borses mundials amb lliures acumulades de 10 dies, es troba que només hi ha la demanda d'un sol dia. Per tant, ella porta llibres de 10 dies, la demanda és d'un sol dia, resultat, l'oferta és molt més gran que la demanda. I ja sabeu vosaltres que quan l'oferta és molt gran que la demanda, què passa? Que baixen els preus. Amb la qual cosa, la cotització de la lliure baixa. Aquells que són propietaris de lliures no saben de què va la història del senyor Soros, però veuen en el diari que la lliure baixa, agafen immediatament por i diuen, ep, vendrem les nostres lliures abans que baixin més. I què fan? Encara porten més lliures en el mercat i encara baixen més. El tercer dia, aquells que havien tingut paciència i deien, home, això el tercer dia recuperarà, es donen compte que el tercer dia no recupera. També agafen por i també venen les seves lliures. I el quart dia, uns quants més venen les seves lliures, i el cinquè, i el sisè, i el setè, i el vuitè, i el novè, i el desè, i el onzè, i el dotzè. I al cap de 12 dies, la lliure, es trobava en un tobogant i havia perdut el 15% del seu valor. Perdre el 15% del seu valor per una moneda és enorme, enorme.
No hi havia en aquell moment l'euro, però sí que hi havia el sistema monetari europeu. I el sistema monetari europeu obligava a que en cas de crisi d'una moneda, totes les altres crisis anessin en el seu, totes les altres monedes anessin en el seu exili per tapar la seva baixada. Per exemple, en aquest cas, què convenia? Doncs convenia que el govern alemany comencés a vendre marcs i comencés a comprar lliures per mantenir la lliure, o que el govern francès comencés a vendre francs i comencés a comprar lliures per salvar la lliure. I deia el sistema monetari europeu que amb aquestes condicions mai cap moneda europea hauria de poder baixar més d'un 2,25 respecte de les altres monedes. Doncs el senyor Soros, ell solet, es carrega tot el sistema monetari europeu i fa que la lliure no baixi un 2,25, baixi un 15%. Quan la lliure ha baixat un 15%, en Soros té un pensament bastant elemental. Les lliures van molt baratetes, en compraré moltes. I aleshores es fa amb un enorme estoc de lliures barates. Un cop té en possessió totes aquestes lliures barates, el senyor es posa a descansar. Com que es posa a descansar, ja no m'atabala més la lliure esterlina. I com que la lliure ja no és atabalada, de mica en mica es va recuperant. Per què es va recuperant? Perquè no hi havia cap raó objectiva per la que la lliure hagués de baixar. De vegades hi ha raons per les que una moneda ha de baixar. Tots coneixeu la més important. Es diu inflació. Si un país té molta inflació i el país veí no té cap inflació, la moneda del país que té inflació va perdent valor respecte a la moneda del país que no té inflació. Però no era la inflació el que perjudicava en aquell moment a la Gran Bretanya. La tenien perfectament controlada, la inflació. Si la moneda havia baixat, no era per la inflació, era perquè en Soros la tabalava. A la que en Soros deixa de tabalar la lliure, aleshores, immediatament, la moneda es va recuperant. I arriba un moment en què es resitua 15% per dalt, és a dir, en el seu valor inicial. Quan la lliure s'ha situat en el seu valor inicial, en Soros té una última reflexió. I diu, sembla que aquelles lliures que hem comprat baratetes ara van cares, ens les vendrem. Però no ens les vendrem totes de cop, perquè si les venem totes de cop, tornarem a produir una sobreoferta i baixarà el preu. Ens anirem venent petites quantitats cada dia que el mercat pugui absorbir. I diuen els seus agents, a partir de demà aneu cada dia a borsa i veneu-vos una petita quantitat de lliures, 15% més cares de com les hem comprat. El senyor Soros té molta paciència. Trigarà 6 mesos en vendre's totes les seves lliures. Al cap de 6 mesos se les haurà venut totes 15% més cares de com les havia comprat. Resultat, amb aquesta operació el senyor Soros va guanyar 1.000 milions de dòlars. No cal que us digui que va quedar satisfet. No tan sols va quedar satisfet, sinó que es va permetre escriure un llibre, en el qual, entre altres moltes coses, deia un parell de coses ben interessants. Què deia el senyor Soros? Deia, aquest tipus d'activitat especulativa a la que jo em dedico és completament immoral i hauria d'estar prohibida. Però, com que no hi ha en el món cap autoritat que m'ho prohibeixi, ho penso seguir practicant una temporadeta més. D'això fa 19 anys i la temporadeta continua. I ningú ha volgut mai intervenir per frenar aquesta especulació. O millor dit, un senyor ha volgut intervenir. Un senyor que ja és mort, que era Premi Nobel d'Economia, que es deia Tobin, James Tobin. I aquest senyor Tobin, en una conversa, òbviament imaginària, amb el senyor Soros, me li deia, miri senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és immoral o no és immoral. No sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir. Però una cosa sí que sé, hauria de pagar impostos. De manera que cada vegada que vostè compri o vostè vengui, haurà de pagar, en concepte de comissió fiscal, 1 per 1.000 de la quantitat comprada o de la quantitat venuda. I li asseguro que d'aquesta manera se li passaran aviat les ganes. Perquè, esclar, ja us he dit fa una estona que tu vas a borsa, compres per 1.000 i vens per 1.003. Però si et carreguen un 1 per 1.000 quan compres i et tornen a carregar un altre 1 per 1.000 quan vens, l'operació ja perd interès. En Tobin va calcular que d'aplicar-se aquesta taxa que ell proposava, la meitat de l'especulació mundial desapareixeria, perquè ja no hi hauria atractiu per fer-la, ja que el marge seria petitíssim. Però que tanmateix persistiria l'altra meitat de l'especulació mundial, que es mou amb marge suficientment més grans. I què passaria amb aquesta altra meitat? Que pagaria impostos. I què es recaptaria amb aquests impostos? Segons va calcular el Tobin en aquell moment, 200.000 milions de dòlars a l'any. Us vull fer constar que 200.000 milions de dòlars a l'any suposa 4 vegades més que el que l'ONU demana per eliminar la fam en el món. De manera que la proposta d'en Tobin era ben interessant. Posem-ho per 1.000,
d'impost. La meitat de l'especulació desapareixerà i l'altra meitat generarà 4 vegades més que el que es necessita per erradicar la fam. D'això se'n va passar a dir taxa Tobin. Doncs bé, el Parlament francès, el Parlament belga, el Parlament de Canadà han votat tots tres si volien o no volien aplicar la taxa Tobin. Tots tres han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels diputats perquè votessin que no. Ara fa 2 mesos, cosa curiosa, el Parlament Europeu va votar que sí, amb la qual ens podíem preguntar, mira que bé, el Parlament Europeu ha votat que sí. Per què ha votat que sí el Parlament Europeu? Perquè mai podrà aplicar la taxa Tobin. Això no és competència d'Europa, això és competència de cada un dels governs europeus. Molt bé, fa 2 anys, el que aleshores era primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor, recordareu, que es diu Gordon Brown, va fer un discurs i va dir ja fa temps que el senyor Tobin ha proposat una taxa i ningú li ha fet cas. Penso que ara, en uns moments de crisi, seria bo reclamar que s'instaurés, almenys a Gran Bretanya, la taxa Tobin. Parlaré amb experts del meu Ministeri d'Economia perquè tiren endavant aquest tipus de taxa. L'endemà d'aquestes declaracions del senyor Gordon Brown, volava a correcuita de Washington a Londres el ministre d'Economia del senyor Barack Obama per treure-li del cap al senyor Gordon Brown aquesta idea, argumentant que això perjudicaria a l'economia nord-americana. No és veritat, això no perjudicaria l'economia nord-americana, això perjudicaria els especuladors nord-americans, dels quals el senyor Timothy Geithner, que és el nom del ministre d'Economia, n'és un perfecte representant. Un diari que tinc per seriós i que es diu Le Monde, fa pocs mesos dedicava 2 pàgines, allò doble pàgina, a fer un article explicant quins eren i quins havien sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents nord-americans. En 5 casos ministres, en 2 casos viceministres. I ens explicava que aquests 7 personatges, abans de ser ministres o viceministres d'Economia, tots 7 eren altíssims representants, altíssims directius, d'una banca nord-americana anomenada Goldman Sachs, que és la banca més especulativa del món, i si llegiu el diari d'abans d'ahir, veureu que processada per centenars d'estafes i abusos en els seus clients. Dit d'una altra manera, els 7 darrers ministres o viceministres d'Economia dels Estats Units eren tots 7 uns perfectes delinqüents. I això ho hem de dir-ho i ho hem de dir-ho clarament. Què passa? Doncs que, com vosaltres segurament sabeu, ara ha plegat fa 15 dies el president del Banc Central Europeu, un senyor francès anomenat Jean-Claude Trichet. Què feia en Jean-Claude Trichet 8 anys abans de ser president del Banc Central Europeu? El Banc Central Europeu és molt important, és el que fixa els tipus d'interès, el que marca el que pagarem nosaltres per les hipoteques, coses per l'estil. El senyor Trichet, abans de ser president del Banc Central Europeu, que era empleat d'una banca francesa que es diu Crédit Lyonnais, i amb la seva condició d'empleat del Crédit Lyonnais havia estat processat per estafa. El govern francès, amb un acte absolutament il·legal, va pressionar a la judicatura francesa perquè netegés l'expedient d'aquest senyor i es pogués presentar com a president del Banc Central Europeu. Ara, aquest senyor ha deixat de ser president, fa tan sols 15 dies. I qui l'ha succeït com a president del Banc Central Europeu? Un senyor italià, com se diu? Draghi. Què feia el senyor Draghi fins que ha assumit la presidència del Banc Central Europeu? Era directiu de la banca nord-americana Goldman Sachs. Em penso que ja veieu com van les coses. Molt bé, per tant, absolutament ningú ha frenat aquest procés especulatiu. I per tant, la bombolla s'ha anat inflant. Però segurament vosaltres sabeu que les bombolles, quan s'inflen massa, peten. I hi hagué un moment en què aquesta bombolla va petar. Quin moment va ser? Doncs va ser a l'estiu de l'any 2007. I d'aquesta patada de la bombolla se'n va dir, ho recordareu, les hipoteques subprime. Què eren les hipoteques subprime que es donaven als Estats Units? Unes hipoteques que s'havien donat diners molt per damunt del valor de la finca que ens responia. Aquí a casa nostra això ja va passar una mica. En aquells anys gloriosos del totxo, tu anaves al banc i deies, escolti, acabo de comprar una casa i voldria una hipoteca. I el del banc et deia, i què costa la casa? Tu deies, 100.000 euros. I el del banc deia, doncs miri, aquí en té 120. I tu deies, per què 120, si només en val 100?
I el del banc et deia, home, però si vostè acaba de comprar una casa, haurà de comprar mobles, oi? Doncs 10.000 pels mobles. I si vostè acaba de comprar una casa, voldrà un cotxe nou, 10.000 pel cotxe. I tu entraves al banc a demanar-ne 100 i sorties ben content del banc amb 120 a la butxaca. Evidentment, ben content aquell dia, perquè el dia que havies de tornar, l'alegria et passava. Doncs bé, als Estats Units succeïa exactament el mateix, però la proporció no era de 100 a 120, era de 100 a 500. Perquè als Estats Units existeix una cosa que aquí no existeix, que es diuen segones i terceres hipoteques. Un pis que tu el tens hipotecat per un banc, el pots portar a un altre banc. I si aquell banc veu que aquell pis li agrada, et pot donar una segona i fins i tot una tercera hipoteca. La relació als Estats Units entre el valor de la finca i el valor del crèdit era de 1 a 5, de 100 a 500. Lo qual, durant una època, va donar una gran alegria consumidora. Però, evidentment, al cap d'un temps, va donar una gran desgràcia perquè ningú podia tornar aquestes hipoteques. I el no poder-les tornar a ningú, què va passar? Doncs mira, que un banc va caure perquè no cobrava les hipoteques, l'altre banc va caure perquè no cobrava les hipoteques, l'altre banc va caure perquè no cobrava les hipoteques. A partir d'aquí la borsa també va caure i els bancs es van trobar amb serioses dificultats. No podien cobrar les seves hipoteques, no podien vendre les accions que tenien de reserva i que algunes vegades, com a roca a la faixa, els havien permès sortir de males situacions. Ara no les podien vendre perquè s'havien devaluat i no valien res. I encara els bancs es van trobar amb un tercer problema, del qual se n'ha parlat poc, però val la pena que en sabem alguna cosa. Aquest tercer problema es diuen els fons sobirans. Què són els fons sobirans? Els fons sobirans són els fons que pertanyen a 11 o 12 països del món que són els països més rics en divises. Què vol dir que hi ha 11 o 12 països del món rics en divises? Doncs, senzillament, que hi ha uns quants països que són acreedors dels altres. Hi ha països d'autors? Sí, tots els coneixem. Grècia és d'autor, Irlanda és d'autor, doncs Portugal és d'autor, Espanya és d'autor. Però igual que hi ha d'autors, hi ha acreedors. I qui són aquests acreedors? Per una banda, els països anomenats del petroli. No sé si sabeu que abans que arribés la crisi, en el període entre 2006 i 2008, el preu de petroli en el mercat mundial va pujar de 60 a 160 dòlars al barril. Si tu ets Kuwait i estàs acostumat a vendre petroli, normalment el vens a 60 i durant 2 anys el vens a 60, doncs fas una guardiola que Déu-n'hi-do. Els països del petroli van fer guardiola. I després hi ha uns altres països que també van fer guardiola. No perquè siguin del petroli, però perquè són països que tenen el costum d'exportar molt i d'importar poc. I com bé sabeu, aquests països són 3. I es diuen Xina, Japó i Alemanya. Doncs bé, Xina, Japó i Alemanya per una banda, i els països del petroli per l'altre, tenien una enorme quantitat de reserva de divises. Què feien? Les guardaven al calaix? No, perquè això no rendeix, al contrari. Les deixaven, a veure si en tenien algun interès. A qui deixaven aquests països sobirans, aquests fons sobirans, aquests diners? A bancs nord-americans, a bancs anglesos, a bancs irlandesos i a bancs espanyols. A quin termini deixaven aquests diners, aquests fons sobirans? A un termini de devolució situat entre 5 i 6 anys. Què feia la banca espanyola amb els diners que rebia a tornar al cap de 5 o 6 anys? Concedia hipoteques a 30 anys. És evident que això no s'aguanta de cap manera. Si tu has de tornar uns diners a 5 anys, no pots donar una hipoteca a 30 anys. Hi hagué un moment que els bancs es van trobar en dificultat. No podien cobrar les seves hipoteques, no podien tornar els fons sobirans que devien i no podien vendre les seves accions perquè no valien res. Què van fer els bancs quan es van trobar en aquesta situació? Tots ho sabeu. Van anar a cridar a la porta de l'Estat, dels diferents estats del món, a veure si els hi deixaven diners. I efectivament els n'hi van deixar, i molts. He calculat, perquè és un tema que m'interessa molt, quants diners en aquests 2 anys i mig s'han donat a la banca per part del govern nord-americà, dels governs de la Unió Europea, de Canadà, de Japó, etc. Sabeu quina és la quantitat? 2.700.000.000.000 de dòlars. 2.700.000.000.000 de dòlars suposa 54 vegades més que el que la ONU demana per treure la fam en el món. O dit d'una altra manera, amb els diners que hem donat a la banca plena d'estafadors, hauríem pogut erradicar la fam en el món els propers 54 anys. Ja em direu, això no és suficient motiu per la indignació. Només per això ja hauríem de campar constantment. Molt bé. Es van donar tots aquests diners a la banca. I la banca què va dir? M'he tret un mort de sobre.
Ara estic tranquil, ja tinc els diners, ja no vaig malament. Però he après la lliçó. I com que he après la lliçó, què faré? Doncs no donaré més crèdit. No vull tornar a caure amb els problemes d'abans. Tancaré l'aixeta del crèdit. I ara que la banca va tancar l'aixeta del crèdit, què va passar? Doncs que això que us he estat explicant fins ara, i que era una crisi estrictament financera, va esdevenir una crisi en l'economia real. Perquè sense crèdit, l'economia real no funciona. Ni el fabricant pot vendre, ni el consumidor pot comprar. Si jo sóc un fabricant i venc, rarament cobro el comptat. Faig una factura que em pagaran a 30, 60, 90, 120 dies. I aleshores sí, vaig al banc i li dic, banc, acabo de vendre això, em pagaran d'aquí 3, d'aquí 6, d'aquí 9 mesos això. M'avances els diners i el banc t'avança els diners. Llavors tu pots fer una segona i una tercera factura. Si el banc no t'avança els diners, doncs pots fer la primera factura, difícilment faràs la segona i de ben segur que no faràs la tercera. I si en lloc de ser venedor jo sóc comprador, si compro aquesta ampolla d'aigua, la pagaré a comptat. Però si jo compro, jo què sé, una nevera, si jo compro un pis o si jo compro un cotxe, o em donen crèdit o no hi ha nevera, no hi ha pis, no hi ha cotxe. I què passa? Doncs que el venedor no ven i que el comprador no compra. I si el venedor no ven i el comprador no compra, com se'n diu d'això? Crisi. Exactament, crisi. I com responen les empreses a la crisi? Doncs amb un acrònim que tots coneixeu, que es diu ERO, Expedient de Regulació d'Ocupació. Gent al carrer. Algunes empreses han presentat ERO, jo diria que amb tota la raó del món, perquè no tenien calés per tirar endavant, s'havien vist molt entrampades. Però també us asseguro que moltes grans empreses han tirat ERO endavant, no justificadament, sinó perquè tenien unes galtes impressionants i aprofitaven la vinentesa per fotre gent al carrer. Un parell d'exemples d'empreses que es comportaven d'aquesta manera. Primer, SEAT. SEAT, com sabeu, ja fa un parell d'anys va col·locar al carrer a 5.000 persones. La pregunta era molt senzilla. Calia posar al carrer 5.000 persones? I la resposta era fàcil. Si SEAT perdia diners, sí que calia. Si SEAT guanyava diners, no calia. Vaig anar de seguida a mirar el balanç de SEAT del 2008, perquè l'expedient l'havien presentat el 2009. I efectivament, l'any 2008, SEAT havia perdut diners. Amb la qual cosa, aparentment, quedava justificat que traguessin gent al carrer. Però se'm va ocórrer mirar no el que havia passat el 2008, el que havia passat el 2007. Què havia passat el 2007? Que SEAT havia guanyat diners. I el 2006, SEAT havia guanyat diners. I el 2005, SEAT havia guanyat diners. I el 2004, SEAT havia guanyat diners. I el 2003 també, i el 2002, i el 2001, i el 2000, i el 99, i el 98, i el 97, i el 96, i el 96, i el 94, i el 93, i el 92, fins al 91 vaig arribar. Havien guanyat diners tots aquests anys. Vaig calcular que només mirant els beneficis dels 5 darrers anys de SEAT, si l'expedient s'havia presentat per pèrdues del 2008, volia dir mirant beneficis del 2007, del 2006, del 2005, del 2004 i del 2003, si sumàvem els beneficis d'aquests 5 anys i els repartíem pel número de treballadors que tenia SEAT, durant aquests 5 anys els treballadors de SEAT havien aportat a l'empresa un guany d'un milió i mig d'euros. No vol dir que ells haguessin guanyat un milió i mig d'euros, ja suposeu que no, que havien guanyat ells 20, 25, 30.000 euros l'any, d'acord? 30.000 euros l'any. Multiplicat per 5 anys, havien guanyat 150.000 euros. Tu ets treballador de SEAT, et paguen 150.000 euros, però fas guanyar l'empresa 10 vegades més, un milió i mig. Això durant 5 anys. Arriba el 6è any, les coses van una mica malament i et fiquen al carrer. I no únicament et fiquen al carrer, sinó que la SEAT automàticament se'n va i fa xantatge a la Generalitat. I li diu, escolta, Generalitat, tinc 5.000 persones al carrer, però me'n queden 9.000 més a la fàbrica. O em dones diners o aquestes 9.000 seguiran la mateixa sort. I ja tens la Generalitat posant diners, per cert, diners nostres, per ajudar en aquesta empresa que no expulsi gent, de manera que els seus beneficis en vagin directament a parar en els accionistes alemanys de la Volkswagen. Això és impresentable, i això és el que passa. I un altre cas, encara jo diria que pitjor, no és el de SEAT, és el de Nissan. Nissan no té pèrdues, però malgrat que no té pèrdues, com segurament sabeu, ara fa 3 mesos va signar un conveni amb els seus treballadors, que no va voler signar comissions obreres, segons el qual, durant els propers 4 anys, en els treballadors de Nissan no els hi pujaran ni un euro al sou.
el qual vol dir baixar el sou, perquè si no te'l pugen, ja la inflació i te'l fa baixar. Molt bé, a canvi deien, això sí, que els hi garantirien els llocs de treball durant 4 anys. Algú va considerar que això era un molt bon acord. Què val un bon acord? Nissan no perdia diners, no té per què frenar el sou dels seus treballadors. Nissan en guanyava. Vaig calcular, amb el benefici de l'últim any, repartit pel número de treballadors de Nissan, no amb 5 anys com a SEAT, amb un sol any, cada treballador de Nissan havia aportat a l'empresa un guany de 500.000 d'euros. Tu aportes en un any un benefici de 500.000 d'euros a Nissan i com t'ho premien, congelant el sou durant els primers 4 anys. Quin era l'argument? Que tenien pèrdues? No, perquè tenien guanys. L'argument era que si en lloc de tenir la fàbrica a Catalunya la tinguessin a Sud-àfrica, per cada treballador no guanyarien 500.000, guanyarien 800.000 euros. Això és la seva raó. Escolteu i perdoneu. Això és injustificable des del punt de vista empresarial. Els directius de Nissan a la presó i s'ha acabat la broma. No podem fer altres coses. Doncs bé, què passa? Que si ens fa el seu expedient, les altres empreses fan el seu expedient i de mica en mica anem pujant. Amb què anem pujant? Amb nombre d'aturats. Quants aturats tenim ara? Ja ho sabem. Estem voltant el llindar de 5 milions d'aturats. Podem fer front a aquests 5 milions d'aturats? I quan dic fer front, vull dir senzillament protegir-los, donar-los cobertura d'atur, donar-los protecció social. Doncs la veritat és que amb 5 milions és molt difícil de fer. Però no fa gaire em va venir al cap una idea, segurament poc brillant, però em va venir al cap. Una universitat que tots coneixeu i que es diu Pompeu Fabra va fer públic un estudi que avaluava el frau fiscal a Espanya i el situava en 80.000 milions d'euros a l'any. Escolta, vaig pensar, si fossin capaços de recuperar el frau fiscal, tindríem 80.000 milions d'euros. Si el repartíssim per 5 milions d'aturats, a cada aturat li correspondrien 16.000 euros. A una casa amb 2 aturats hi correspondrien 32.000 euros. A una casa amb 3 aturats hi correspondrien 48.000 euros. Déu-n'hi dret, però una casa amb 3 aturats, 48.000 euros. Què caldria? Per descomptat, perseguir el frau fiscal. Hi ha alguna voluntat de perseguir el frau fiscal? Cap, ni una, cap, ni una. Ni aquí, ni enlloc. Mireu, ara fa 3 mesos va ser processada a França una senyora que es diu Lilian Bettencourt. És la primera fortuna de França, propietària d'uns laboratoris de perfumeria que es diuen L'Oréal. Per què aquesta senyora va ser processada? Doncs perquè tenia por dels impostos, va traslladar tota la seva fortuna a Suïssa. I evidentment això no li va agradar als fisc francès. Però el diari, un diari francès deia, amb altres paraules però ho deia, és que aquesta senyora és tonta. Aquesta senyora és tonta perquè no li calia dels diners a Suïssa. A França, el Ministeri Francès d'Hisenda té un departament que es diu Departament de Grans Fortunes, que assessora a totes les grans fortunes franceses on poden fer inversions desgravables per sortir a final d'any sense pagar ni un sol impost. Una oficina en el propi Ministeri Francès de Finances. Aquí no és que tenim això, però tenim una cosa que s'hi assembla. Unes societats d'inversió que es diuen SICAP, societats d'inversió de capital variable. Els que posen diners en aquestes societats, del rendiment que n'obtenen, només paguen un impost de l'1% sobre el capital, quan la majoria de mortals paguem el 17, el 20, el 25, el 30 o el 35%. Qui inverteix a Espanya en aquestes SICAP? Molta gent. Però l'altre dia el diari posava dos noms destacats. Un senyor que es diu Emilio Botín, que presideix el Santander, i l'altre senyor que es diu Amancio Ortega, que és l'amo de Zara. Sisplau i per favor, si mai, mai, mai voleu lluitar contra la crisi, no poseu mai els peus al Santander ni mai els preus a Zara. S'han de tenir respostes pertinents. Molt bé. Precisament, el senyor Botín, no fa gaire temps, va ser processat a Madrid. Una jutgessa de Madrid el va cridar i li va dir, vingui, senyor Botín, vingui. No és una qüestió personal amb vostè, però dona la casualitat que vostè és el president del Santander i tingui impressió que el Santander ha comès un frau fiscal avaluat amb 600 milions d'euros.
Això ho tinc arbitrat amb 4 expedients. El primer suposa 124 milions d'euros. El faig venir a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros. Perquè si no veig clar en la seva declaració, vostè podrà tornar a casa seva, però els 124 milions d'euros es quedaran aquí a títol de dipòsit fins al dia de la sentència final. Com que en Botín és amant de la seva llibertat, immediatament se'n va anar cap al jutjat amb els 124 milions d'euros. Es va donar compte que era difícil col·locar-se'ls a la... I aleshores va agafar una furgoneta blindada del Banco de Santander, m'hi va ficar els 124 milions a dintre i ell i furgoneta se'n van anar al jutjat. Ell va pujar al segon pis a fer la declaració, la furgoneta es va quedar baix en el pàrquing, cosa de la qual ens informava molt bé un diari de l'endemà que ens deia: ayer hubo un Botín dentro y otro fuera del juzgado. Molt bé, finalment la jutgessa li va dir: miri, senyor Botín, ja se'n pot tornar a casa seva, però els 124 milions els vull aquí, fins al dia de la sentència. Molt bé, en Botín se'n van tornar a casa seva i la jutgessa es va quedar amb els 124 milions. Però, òbviament, no els volia tenir al calaix, perquè això és més aviat perillós. Què va fer? Va ordenar que aquests 124 milions fossin ingressats a la compte corrent del jutjat, oberta en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit per una senyora anomenada Ana Patricia Botín, filla de l'anterior. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, van anar de seguida a visitar el que aleshores era ministre d'Hisenda, un senyor que recordareu que es diu Pedro Solves. I li van dir: miri, senyor Solves, què diu la jutgessa? Que en Botín li està birlant 124 milions d'euros. Se suposa que vostè es posarà a perseguir-lo perquè és el responsable de les finances públiques. I en Solves va dir: jo, contra en Botín, si no hi tinc res, si és un senyor entranyable, un senyor amable, un senyor cordial, un senyor amic, moltes coses. Per què en Solves feia aquestes declaracions tan favorables en el senyor Botín? És amic seu o no? No en tinc ni idea. Però en tot cas, en Solves era en aquell moment el responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics de tots els partits polítics, de dreta, de centre i d'esquerra, saben perfectament que han de tenir bons tractes amb els bancs, perquè almenys un cop cada 4 anys han d'anar a parlar amb el banc perquè els hi paguin la campanya electoral. I cada vegada que el president del govern diu que ha de dissolar el Parlament, eleccions a la vista, ja tens els responsables econòmics dels partits a començar una mena de via crucis a veure d'on poden treure diners. Perquè si no tenen diners, no tenen propaganda. Si no tenen propaganda, no tenen vots. Si no tenen vots, no tenen escons. I si no tenen escons, no tenen subvenció. De manera que a buscar diners. I què fan els responsables econòmics dels bancs? Doncs comencen aquest via crucis. Primera parada del via crucis, Banco de Santander. Segona parada, Banco de Bilbao. Tercera parada, la Caixa. Quarta parada, Palau de la Música Catalana. Feu una mena de ruta a veure d'on aconsegueixen. Per tant, aquests senyors deuen conèixer perfectament aquella frase castellana que diu: nunca muerdas la mano del que te da de comer. Amb la qual mai perseguiran el senyor Botín mai pagarà els seus impostos, mai tindrem els 80.000 milions d'euros per satisfer les necessitats dels aturats. I què hem de fer? Senzillament espavilar-nos. I ara començo la part final de la meva xerrada en la que us volia dir quines coses hem de fer. He dit que llançaria algunes idees de coses a fer. Primera cosa, si aquesta és una crisi d'origen financer, el primer que hem de fer és buscar-hi respostes de tipus financer. I us en plantejaré 5. Primera, ja l'he dit, taxa Tobin. Segona, ja l'he dit, perseguir el frau fiscal. Tercera, no l'he dit però la dic ara, nacionalitzar la banca. No tota la banca, que ja m'agradaria ja, nacionalitzar aquella banca que ha rebut diners públics. El mínim que es pot fer amb una banca que li has donat diners és quedar-te-la. Mireu, hi ha un senyor que vosaltres convindreu amb mi que massa d'esquerres no és, que es diu George Bush. Doncs bé, aquest senyor va donar diners a dues banques nord-americanes i se les va quedar propietat del govern federal. El senyor Gordon Brown, a Anglaterra, va donar diners a 10 bancs anglesos, se'ls va quedar propietat del govern britànic. Aquí hem donat diners a tort i a dret i no ens hem quedat res de res de res. El cas més escandalós és el cas de la Caixa de Castilla-La Mancha. El govern espanyol, quan va veure que aquesta caixa feia figa, hi va posar 3.400 milions d'euros. Fixeu-vos-hi bé, 3.400 milions d'euros equival a dues vegades i mitja el que el govern espanyol ha estalviat aquest any al no haver pujat les pensions.
Si no haguessin donat a la Caixa de Castella-La Manxa aquests diners, hauria pogut pujar, no una, dues vegades i mitja, les pensions aquest any. Però no, ho han donat a la Caixa de Castella-La Manxa. I per què la Caixa de Castella-La Manxa ha arribat a aquesta situació desastrosa? Entre altres raons, perquè primer, segons explicava el dominical aquest de Pàgina Salmó del diari del País, els seus directius, en lloc de donar crèdits a la gent, se'ls donaven a ells mateixos i no els tornaven. I en segon lloc, perquè van fer una enorme inversió construint un aeroport de Ciutat Real en el que aterra un avió al dia i és completament ruïnós. I qui són les mentes preclares que han tirat endavant aquesta caixa? Dues persones. El president de l'empresa, un senyor que es diu Antonio Hernández Moltó, senador socialista i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I segon, qui és l'altre que comés això? Un senyor que mai ha après si es diu Martín Ruiz o Ruiz Martín, però tant se me'n fa, perquè conec molt bé el nom de la seva senyora, i es diu Dolores de Cospedal. Així van les coses. Tenim diners per la banca i no tenim diners per les pensions. Què hem de fer amb la banca? Doncs jo diria, senzillament, el que han fet a Islàndia, no recuperar mai els diners d'aquests bancs. No de la gent. La gent té dret a cobrar del Banc d'Espanya els primers 100.000 euros que li enganxi un banc. Sempre, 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 que mai que un banc vagi malament, la gent recupera els primers 100.000 euros del banc. I dieu, i si té més de 100.000? Doncs ja en té molts. Ja està. Penso que a partir d'aquí serà això. Què s'ha de fer? Deixar caure els bancs. Deixar-los caure. I atenció, el que han fet a Islàndia, fotre els banquers a la presó només faltaria. Això també és. Això és el que han de fer amb els bancs. Què ve a continuació? Les caixes. Mireu, les caixes havien sigut inicialment unes institucions de caire social. Ja sabeu que quan al segle XIX es van crear, doncs la gent no tenia accés al compte corrent, gràcies a les caixes van tenir petits préstecs i els beneficis de les caixes els primers anys anaven a parar tots allò que se'n diu obra social. Però ara, just en aquests darrers anys de crisi, estan patint una transformació inversemblant contra la qual hauríem de rondinar tots. Si teniu temps demà al matí, presenteu-vos a qualsevol oficina de qualsevol caixa, abans podíeu anar a la Caixa i a Caixa Girona, ara ja no es podeu anar a la Caixa, i dir-los, escolti, per què s'estan convertint en bancs vostès? Ens han demanat opinió els contocorrentistes. Per què? No, perquè es van embarcar massa amb el negoci del totxo i com que no cobraven les hipoteques necessitaven recapitalitzar-se. Com s'han recapitalitzat? Amb gent que els hi ha deixat diners. Però aquesta gent no vol ser només prestamista de la Caixa, vol ser accionista de la Caixa. Amb la qual ara estan convertint les caixes en societats per accions, és a dir, societats anònimes, que no són fundacions i que els beneficis no els destinaran mai a l'obra social, sinó que els destinaran a remunerar en els accionistes. Una vergonya que les caixes s'hagin convertit en bancs. Hi hauria d'haver-hi gairebé una protesta popular generalitzada contra aquesta transformació. Ara, tampoc us anéssiu a pensar que jo sóc un gran admirador de les caixes, eh? Tampoc. Ja entenc que fins ara feien el més malament que podien. I l'exemplar més clar es diu la Caixa de Pensions. Tinc comprovat que la Caixa de Pensions, dels seus beneficis, cada any tan sols destina a l'obra social el 20%. I direu, doncs, si no té accionistes, què fa de l'altre 80%? Un altre 20% el destina a reserves, a fer guardiola, que no els hi passi el que els hi ha passat als de la Caixa de Castella-La Manxa. D'acord? Ja tenim un 40%. I què fa la Caixa amb l'altre 60%? Especula a borsa. Compra accions d'empreses a veure si rendeixen. Avui en dia, una de les participacions més grans de la Caixa es diu Repsol. Si alguns de vosaltres s'ha interessat massa per seguir el curs de Repsol, sabrà que és una empresa que té a la presó els seus dirigents directius a Amèrica Llatina per haver robat el petroli de Bolívia, haver robat el petroli de Perú, haver robat el petroli d'Equador, haver robat el petroli de Xile, haver traslladat poblacions d'un lloc a l'altre indígena per poder explotar el seu petroli. Repsol és una empresa lladra i la Caixa és una empresa lladra en la mesura en què és accionista de Repsol. I a veure si en prenem força consciència d'aquesta situació. Què fa també la Caixa amb els seus beneficis? Una altra part els destina a autopistes. Vaig veure
que la Caixa havia comprat la seva actual participació a Autopistes fa 16 anys per un valor de 77.000 milions de pessetes. Ara en porta guanyats 864.000, és a dir, 11 vegades més dels diners que va invertir. I com bé sabeu, en segueix cobrant puntualment l'Autopista, anem on anem. Aquí a Catalunya tenim el costum de dir és que Madrid ens maltracta. A Madrid les autopistes són gratuïtes i aquí són de peatge. És veritat, Madrid ens maltracta moltes coses, però amb autopistes qui ens maltracta és la Caixa, que quedi clar, no és Madrid. A veure si posem les coses al punt. Molt bé, per tant, si no ens agraden els bancs i no ens agraden les caixes, què hem de fer? Estem buscant alternatives, oi? Doncs en tenim una de ben senzilla i ben bonica, que es diu la banca ètica. Com segurament sabeu, això de banca ètica és una expressió incomprensible, perquè banca i ètica junts són dues paraules que no lliguen de cap manera. Fa anys, quan vaig començar a preocupar-me de la banca ètica, em va trucar un periodista i em va dir: a vostè li agrada això de la banca ètica? Vaig dir: jo i tant, m'entusiasma. Diu: però s'ha donat compte que es tracta d'un oxímoron? Dic: miri, perdoni, però jo aquesta paraulota no l'he sentit mai. Com vostè no em digui que és un oxímoron, no farem res. I què em va dir? Diu: sí, home, diu, oxímoron és aquella expressió que fan servir els filòlegs per referir-se a una agrupació de dues paraules en què la primera desmenteix a la segona i la segona desmenteix a la primera. Perquè és obvi que això passa en banquet. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, i tant em va agradar que em vaig proposar fer-me una petita col·lecció privada d'oxímorons. I com que aquells dies estàvem en plena guerra d'Iraq, vaig sentir que deien: en esta población ha caído fuego amigo. Dic: això deu ser oxímoron, perquè o serà fuego o serà amigo. Les dues coses a la vegada és un pèl difícil. I mentre jo estava entusiasmat amb les meves peces de la col·lecció, em va venir un company i em va dir: escolta, què fas? Dic: mira, col·lecció d'oxímorons. I home, diu, doncs posa-hi el més famós de tots. Dic: sí, però quin és? Diu: òbviament, intel·ligència militar. Gaire temps, resulta que uns companys de Barcelona em van dir: mira, ara aquí a Barcelona estem creant una nova ONG. Dic: mira que bé, sempre vindrà de bo que n'hi hagi una de nova. Com es dirà aquesta nova ONG? I em van informar: es dirà Aduaners Sense Fronteres. La qual també és una cosa que està... Però bé, fixeu-vos bé, per tant, que això de l'oxímoron, això de banca ètica, es presta bastant a la brometa. Però una cosa, després de la brometa, una altra cosa és que si vosaltres en teniu ganes, encara no a Girona, però qualsevol dia que aneu a Barcelona, aneu a la Diagonal, cantonada Roger de Llúria, veureu una casa modernista molt bonica que es diu la Casa de les Punxes i entreu allà a la planta baixa que posa Trio 2 Bank. I si no en teniu prou amb el Trio 2 Bank, ja que esteu al barri de Gràcia, continueu amunt cap al barri de Gràcia i trobareu una altra banca ètica que es diu Fiare, ubicada en un carrer molt pertinent de Gràcia, perquè es diu carrer de la Providència. Doncs bé, en aquests bancs el que podreu fer és invertir, sabedors de que hi ha transparència informativa, que els vostres diners mai aniran doncs a la droga, mai aniran a les armes, mai aniran a les nuclears, mai aniran a l'explotació infantil, sinó que ben al contrari, estan obligats a que aquests diners vagin, per exemple, doncs, a projectes educatius, a projectes culturals, a projectes ambientals, a projectes de generació d'ocupació, etc, etc. Això és ben eficaç i avui en dia ho podeu fer. I direu: home, però cau lluny a Barcelona. No cal. Pel tema del rebut del llum i del rebut del telèfon i del rebut de l'aigua, aneu a la cantonada, no us compliqueu la vida. Home, sempre que la cantonada no estigui Santander o Bilbao o coses així. Molt bé, aneu-hi. Però el dia que vulgueu agafar 5.000 eurets que heu estalviat i els voleu posar a dipòsit, aquell dia aneu, sisplau, i poseu-los, doncs, a la banca ètica. I sobretot no els poseu mai en un fons de pensions, ja us ho he dit abans. Això és tot el que us volia dir des del punt de vista financer. Però la història no s'acaba aquí, perquè la conseqüència d'aquesta crisi no és financera, és, com bé sabeu, sobretot laboral. El gran problema són 5 milions d'aturats. Podrem resoldre el problema, podrem donar feina a 5 milions d'aturats? No, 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 i 50 vegades no. No té solució això, no té solució. A no ser que adoptem l'única solució, l'única, i us asseguro que no n'hi ha cap més. I quina és l'única solució? Repartir-nos entre tots el treball existent.
que aquells que tenim feina siguem capaços de renunciar a una part de la nostra feina perquè la pugui fer aquell que no en té. I no hi ha cap altra solució. Cap ni un. Cap ni un. I això es pot fer? Clar, pot fer. Mireu. Això és un altre tema també interessant, sí. Sí, sí, per descomptat. Però amb això no resoldrem el tema de la feina. Què hem de fer? Doncs, per descomptat, repartir-lo. Això, malgrat que us pugui semblar, no és cap utopia, no? Fa 12 anys a França hi havia un primer ministre que es deia Lionel Jospin i per decret, després ho va homologar en el Parlament, per decret va passar la jornada laboral de 8 a 7 hores diàries, el qual volia dir 35 en lloc de 40 hores setmanals. Sobraven 5 hores per treballador, les va enviar als aturats i en 2 mesos França va reduir 1,5 milió d'aturats, que eren pràcticament tots els que tenia França en aquell moment. Això s'ha de fer d'aquesta manera. I vosaltres dieu, doncs mira que bé, jo abans cobrava 40 i ara passaré a cobrar 35. No, no és ben bé això. Tu cobraràs 35 hores treballades, però tu hauràs cedit 5 hores a un aturat que tenia assegurança d'atur, amb la qual tu cobraràs 35 hores treballades i 5 hores aturades, la qual vol dir que acabaràs cobrant 38, 38 i mitja hores. I què més vols tu que tens feina? En lloc de 40 hores, cobrar-ne 38 i mitja. I aquell que no tenia cap hora, ara en pugui tenir 38 i mitja. Per altra banda, molt bé, ja farem el col·loqui després, si us sembla. Què passa? Doncs que això és una cosa normal. El temps del principi de la revolució industrial, en Carles Dickens, que era aquell famós novel·lista, ens explicava que els treballadors treballaven un promig de 16 hores diàries. Amb el pas dels anys se'n van treballar 14, amb el pas dels anys se'n van treballar 12, amb el pas dels anys se'n van treballar 10. Ara se'n treballen 8. I qui som nosaltres per aturar la història? En podem treballar 7, en podem treballar 6, en podem treballar 5. Hem d'anar en aquesta direcció. I això què ho pot fer? El govern. Qui més ho pot fer? El treballador. Resulta que jo tenia un estudiant que mai trobava feina, pobret, quan va acabar la carrera. Un dia em va dir que ja tenia feina, li vaig preguntar quina feina tenia i em va dir que un altre company seu, que també era alumne meu, sí que havia trobat feina, que treballava 8 hores però volia fer un màster i no li donava temps. I li va dir a l'amo si entre ell i l'altre es podien repartir la jornada. L'amo casualment va dir que sí i ara ell feia mitja jornada i feia el seu màster i l'altre tenia mig sou. Així han d'anar les coses. Qui ho pot fer-ho? El govern. Qui ho pot fer-ho? El treballador. Qui ho pot fer-ho? L'empresa. A l'any 2003, perdó, a l'any 83, no era el 2003, el 1983, quan estàvem en plena crisi anterior, aquella que en dèiem la crisi del petroli, vaig fer una visita que em va instruir molt. Vaig anar a Guipúscoa i concretament a una població que es diu Mondragón, on hi ha un complex cooperatiu. I en allà em van explicar, aquests estan especialitzats, com segurament sabeu, fent cuines, aquelles que es diuen Fagor, aprofito per fer una propaganda. Doncs molt bé, i em van dir que ells tenien 35.000 treballadors, però no els hi podien donar feina, perquè estaven en crisi i entenien que només podien donar feina a 30.000, i que havien pensat d'expulsar a 5.000 treballadors. Quan van plantejar el tema a l'assemblea de la cooperativa, que com a cooperativa té assemblea, els treballadors van dir al carrer, 5.000 de nosaltres, ni pensar-ho, això és una cooperativa, ens quedem tots. I aleshores, els directius van dir, doncs escolta, si us quedeu tots, molt bé, però l'any que ve aquí no es queda ningú perquè això no hi ha qui ho aguanti. I els treballadors van fer una proposta alternativa i van dir, no, home, no, de cap manera, si tu vols passar de 35.000 a 30.000 treballadors, és que ens estàs dient que et sobra el 15% de la plantilla. El qual és el mateix que dir que et sobra el 15% de la massa salarial. El que has de fer és retallar-los el 15% del sou a tots 35.000, estaràs estalviant la mateixa quantitat i ningú anirà al carrer. I així ho van fer, van reduir el sou al 15%, van superar la crisi sense acomiadar ni a una sola persona. El temps es va girar millor, aquests de Mondragón van ampliar els seus negocis cap als supermercats Eroski, i a hores d'ara no tenen 35.000 treballadors, tenen 110.000 treballadors i és la cooperativa més gran d'Europa. Si es volen fer bé les coses, es poden fer. I en aquell moment, què em van ensenyar? Em van ensenyar que en aquest complex cooperatiu de Mondragón tenien el que ells anomenaven una forquilla salarial.
I què volia dir una forquilla salarial? Doncs que el sou més baix i el sou més alt de l'empresa havien de mantenir una proporció de 3 a 1. El director general, 300.000 pessetes al mes. A l'últim treballador, 100.000 pessetes al mes. Em va semblar bé, em va semblar raonable aquesta proporció. Ara fa un parell d'anys vaig coincidir a Barcelona, per casualitat, amb un xicot que va resultar ser treballador de Mondragón. I li vaig dir, escolta, fa 20 anys us vaig venir a veure. I em vau dir que tenia una forquilla que anava de 3 a 1. Encara la manteniu, aquesta forquilla. I aquest treballador em va dir, sí, la forquilla sí, però el 3 a 1 no. Perquè resulta que hem fitxat uns directius potents que volien un sou més gran, l'empresa els ha dit que sí, i ara tenim una forquilla de 9 a 1. Dic, home, dic, de 9 a 1 no és una forquilla que m'agradi massa. I la veritat és que vaig estar disgustat. El planeta hem abusat massa dels recursos i no tenim dret a créixer ni un mil·límetre més. La petjada ecològica no la recuperem. Allò que els humans destruïm del planeta, des de 1986, no ho recupera el planeta. Fins a 1986, tot allò que fèiem malbé, el planeta tornava a refer. Però des de 1986 fins ara, tot allò que gastem del planeta, al planeta no li dona temps a refer-ho. I l'última dada del que disposo és que allò que el planeta va recuperar el 2009, que és l'últim any del que tenim notícia, no era el que els humans havien gastat el 2008, era el que els humans havien gastat de l'1 de gener al 23 de setembre del 2008. I del 24 de setembre al 31 de desembre com vàrem viure? De gorra, a costa de futures generacions. I evidentment això no podem continuar fent, perquè d'aquesta destrucció del planeta, en un 75%, en som responsables els 900 milions de persones que vivim en el primer món. I de l'altre 25%, en són responsables els 5.800 milions de persones que viuen en el tercer món. No tenim moralment el dret a créixer ni un centímetre més. Això us ho dic de debò. L'única resposta es diu decreixement. El qual no vol dir que no puguem admetre el desenvolupament. Desenvolupament humà és una cosa diferent. Nosaltres podem desenvolupar, doncs, literàriament, poèticament, culinàriament, tot el que vulgueu. Però créixer més econòmicament, no. I us ho dic ben bé. El dia que a casa vostra necessiteu una taula o necessiteu una cadira, no aneu mai a l'IKEA, a part que és una botiga impresentable. No aneu mai a l'IKEA. Aneu el dia que l'Ajuntament us deixi els mobles vells pel carrer i compreu-vos una caula i seran més boscos que trencarem. Només pel carrer. I anem ja amb una certa rapidesa als dos punts finals. Mireu, en moments de crisi, el que no podem fer és gastar amb despesa inútil i amb despesa estúpida. I us asseguro que la despesa més inútil i més estúpida que existeix és la despesa militar. No podem gastar amb tonteries de cap manera. Aquest any no s'han pujat les pensions. Quan ha estalviat el govern espanyol en pujar les pensions? 1.300 milions d'euros. No tenim en el pressupost per pujar les pensions. I sí que hem tingut 1.300 milions d'euros perquè Espanya participés en la construcció d'un avió de combat europeu. Quines bestieses, quines animalades. Un avió de combat europeu que Espanya construeix juntament amb Alemanya, Itàlia i Anglaterra. Espanya és el soci més petit del projecte. El primer ministre alemany, que hi havia abans de la senyora Merkel, que es deia Schröder, va dir que si ell pogués, miraria que Alemanya es desprengués d'aquest projecte. Perquè va dir la Schröder, aquest és un projecte que està dissenyat per atacar la Unió Soviètica, i la Unió Soviètica no existeix. No cal que fem aquest avió. Al cap d'un temps, què deia el senyor Schröder? Jo volia desentendre d'aquest projecte. No m'he pogut desentendre, perquè els militars, els banquers i els industrials ho han prohibit. Qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder o els industrials, els banquers o els sindicats? Bé, doncs aprofitem que el privilegi sigui per tots, podeu venir a posar aquí sota amb mi. Acabo en 2 minuts. No podem tenir despeses inútils. Espanya participa en aquest avió de combat, però és el soci més petit. Només paga el 13% del projecte. L'altre 87% va a càrrec d'Alemanya, d'Anglaterra i d'Itàlia. Com que nosaltres només paguem el 27% del projecte, el 13%, només construïm el 13% de l'avió.
En concret, la cua i l'ala esquerra. Si teniu en compte que Itàlia construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no ho serà. I no cal que us digui que no, perquè quan ens van enviar el primer exemplar, es va estavellar l'endemà. Molt bé, última cosa i acabem. Mireu, i aquesta última cosa entenc que és molt important. D'aquesta crisi, el que no podem fer de cap de les maneres és fer-ne pagar els plats trencats en els immigrants que no en tenen cap culpa. És molt fàcil, és molt fàcil. És molt fàcil rebre els immigrants el dia que ens fan falta. I el dia que no ens fan falta, voler-nos els treure's al damunt. Això no pot ser. Primer, perquè la terra és de tothom, i s'ha acabat. I tothom pot circular lliurement a les immigrants. I segon, perquè encara que sembli mentida, no són ells que venen, som nosaltres que els demanem. Ens fan falta. Perquè resulta que Espanya, França, Portugal i Itàlia són els quatre països amb població més envellida del planeta. Recordareu que fa uns 30 anys es va acabar allò que es deia el boom de la natalitat, el baby boom. I aquella gent que hauria d'haver nascut en aquell moment no va néixer. I com que no va néixer, ara no hi són. De manera que la nostra piràmide d'edat no és una piràmide que hagi de ser així, no. La nostra piràmide d'edat fa així, fa un gran forat en aquells que no van néixer fa 30 anys i ara, gràcies a la immigració, s'ha tornat a estabilitzar una mica. Què passa? Doncs que tenim a l'altra banda una piràmide així, amb un forat així i cap avall. I on tenim el forat? Tenim el forat en allò que tècnicament se'n diu la segona edat. I la segona edat és la que treballa. La primera edat és la que es forma, la segona edat treballa i la tercera edat cobra la pensió. I allà on ens falta gent on és? A la segona edat. L'única manera que podem resoldre això és omplenant el forat de la segona edat. Com podem omplenar el forat de la segona edat? Amb naixements? Difícil, perquè la canalla neix amb 0 anys i no amb 30 anys. Per això, per aquí, no resol. Quina és, per tant, l'única solució? Fer venir gent de fora. La ONU ho té calculat i publicat. I el 1999 va treure un estudi dient-nos que Espanya té aquest forat de població i que des de 1999 fins 2020 es necessitarà l'arribada a Espanya de 155.000 immigrants nous per any. És veritat que ara, durant la crisi, això no s'ha produït, però és cert que abans, del 1999 al 2008, això que us dic no era un estudi de l'ONU, era una profecia. Cada any van arribar a Espanya 153, 154, 155, 156.000 immigrants nous. Ara no, ara no n'hem rebut fa 3 o 4 anys, ni en rebarem potser els 2 o 3 anys que vindran després. I que ha dit Caixa de Catalunya en un estudi que acaba de publicar, que si d'aquí 3 o 4 anys sortim de la crisi, ens en faran falta fins al 2030 250.000 immigrants nous per any. I s'haurà acabat la broma. De manera que ja no és tant una qüestió de solidaritat, és també una qüestió d'egoisme nostre, perquè això ens beneficia. I què més passa amb la immigració? Doncs que hi ha un senyor absolutament impresentable i mentider, que es diu Josep Anglada, que ha guanyat tota una sèrie de regidors, dels quals jo els necessito que hi havia. Perquè no els ha guanyat, allò que diria en castellà, en buena lid. Perquè el senyor ha guanyat vots dient mentides, i quan es guanyen vots dient mentides, se'ls ha de treure els regidors que han guanyat, només faltaria. I quina mentida ens deia l'Anglada? Senzillament, va donar totes les propagandes repartint xecs que deia que era el que nosaltres donàvem a la immigració. Aquest senyor, com a tots aquells que són xenòfobs, els hi convenen dues coses, llegir i viatjar. Si llegeixen i viatjar, llavors les coses anaven a dir que... Us diré que, d'acord amb un estudi que publica cada any la presidència del govern a Madrid, hi ha càlculs fets sobre què donen els immigrants a les arques públiques, què reben els immigrants de les arques públiques. Aporten en tres sentits diferents. Primer, seguretat social per la qual cotitzen si tenen papers. Segon, impostos, sobretot sobre la renda, que també paguen perquè se'ls descompten de la nòmina. I finalment, impostos indirectes que paguen fins i tot els que no tenen papers, quan paguen l'IVA, quan fan benzina, quan compren tabac. Això és el que ells ens aporten a nosaltres. I nosaltres què els donem amb ells? Serveis educatius, serveis sanitaris, serveis socials, ajut a l'habitatge, beques menjador, bosses de llibre, places de guarderia i alguna altra cosa que em dec oblidar.
Sabeu quin és el saldo d'això? Que el publica cada any Presidència del Govern? 6.000 milions d'euros a favor nostre. Si a Espanya viuen 55 milions d'habitants, vol dir que cadascú de nosaltres cada any rebem un regal, això sí, via pressupostos de l'Estat, de 105 euros per part dels immigrants. Que ningú digui altres tonteries ni altres coses. Els immigrants representen un tresor. Un tresor. I no tan sols. I no tan sols un tresor econòmic, aquest seria certament el de menys, sinó, sobretot i especialment, un tresor cultural. La nostra cultura es basa en totes les migracions que hem rebut al llarg dels anys i al llarg del temps. I precisament vosaltres, els gironins, sou un magnífic exemplar d'això que us estic dient. Quan ve algun visitant de fora, que li dieu que vagi a veure el call jueu i els banys àrabs, com a símbol de la vostra catalanitat, que és fruit d'una presència de jueus i d'àrabs en aquí. En segon lloc, sortint de Girona, aquest visitant què farà? Se n'anirà a la Bisbal, i com que hi ha la principal de la Bisbal, ballarà una sardana. I quan pregunti què és això de la sardana, li diran que és una dansa d'origen bizantí, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que en un moment determinat es va parar a Grècia, es va convertir en el sirtaki aquell que ballava l'Anthony Quinn, i que finalment va arribar a Catalunya esdevenint la dansa que es fa i es desfà. I després d'haver visitat el call jueu, els banys àrabs i d'haver ballat una dansa bizantina, aquest visitant es donarà compte que s'ha fet l'hora de dinar. Si ara l'estiu ve, no és el moment, però si ve l'hivern, li donaran torrons i panellets. I què són torrons i panellets, sinó dos postres àrabs de tota la vida? Molt bé, menjarà un postre àrab i potser el menjar veurà una mica. Si veu una mica, la seva eufòria catalana pujarà de nivell i es veurà obligat a calçar-se una barretina com a signe de catalanitat. I quan miri a l'enciclopèdia que és això de la barretina, veurà que és un gorro típic d'Anatòlia, que si no estic equivocat és la part asiàtica de Turquia. I content amb la seva barretina catalana, que en realitat és turca, seguirà donant voltes per Catalunya i apareixerà un lloc de referències catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on veurà que la verge és negra. I aleshores... doncs ja, finalment acabarà la seva jornada a un lloc notablement apreciat pel 95 o 97% dels catalans, que no pot ser altre que el Camp Nou. I què és el Camp Nou, sinó l'estadi d'un equip que va crear un suís, que es deia Joan Gamper, i en el qual els jugadors, també fins fa dos anys l'entrenador, ara ja no, eren argentins, holandesos, brasilers. Això és Catalunya i això és el que us volia dir. Moltes gràcies.